continuïtat farem ja les conclusions i la cloenda, perquè penso que podem, els que tingueu un horari previst, doncs el puguem complir al final, com a mínim es compleixi del tot. Bé, el doctor Josep Maria Martorell, no el coneixeu, va ser llicenciat en física a la Universitat de Barcelona, però va fer el doctorat en enginyeria informàtica a la Ramon Llull. És diplomat també en direcció general per l'IES i ha cursat diversos estudis de postgrau a ESADE i a la UOC. En l'àmbit docent, és professor de l'Escola d'Enginyeria de la Salle, de la Ramon Llull, i del Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia a la Politècnica de Catalunya, impartint assignatures relacionades amb la matemàtica i la física, però pel que el tenim ara aquí és per ser director general de recerca de la Secretaria d'Universitats i Recerca del Departament d'Economia i Coneixement, ho és des de l'any 2011. Ja anteriorment havia estat director de programes de la Politècnica de Catalunya des del 2008 i director de l'Oficina de Recerca i Innovació de la Ramon Llull. Tota la seva experiència li vam demanar a veure si volia cloure aquestes jornades parlant-nos una mica de la recerca a Catalunya. Tomàs Durell. Moltes gràcies. Gràcies als organitzadors per convidar-me, la veritat. A més, aquesta sala fa com a molt de goig, no només perquè la sala en si sempre és espectacular, sempre que vens aquí t'acabes embadalint una mica, sinó perquè l'èxit de la jornada és evident, sobretot per l'assistència. Jo no parlaré, anava a dir, jo no parlaré del que no sé, la qual cosa no vol dir que parli d'algú que sé, però intento tenir alguna certesa. He anat seguint més o menys aquest matí ahir per Twitter la jornada. Alguns frics d'això, no sé si us n'heu adonat, perdoneu l'anècdota, que el hashtag que utilitzem, que utilitzeu, no sé per què, quan els seleccions et comencen a sortir tot de gent de la faràndula madrilenya fent tuits estranys amb el mateix hashtag. Per tant, no he averiguat quina és la relació exacta o si simplement és un robot que va fent coses d'aquest tipus. Bueno, més enllà de l'anècdota, us he anat poguent seguint ahir i avui, allà anant-me connectant de tant en tant i veig que hi ha hagut molt de debat i que ha estat bé i que ha sigut interessant, per tant, perfecte. Jo, per tant, no parlaré de tots els temes d'informació científica, que en conec molt poc i com a molt com a usuari. Intentaré fer-vos una mica una foto del que intenta dir el títol que van proposar. Intentaré fer una cosa un pèl diferent de l'habitual. Tinc un munt de slides, com sempre. Les utilitzaré simplement per recolzar algunes dades, perquè quan xerres molta estona les dades, si no les projectes, la gent se les perd. Però intentaria fer una foto general segons el següent aspecte. Jo crec que no es pot entendre què li passarà al nostre sistema de recerca si no s'entén d'on venim. Per tant, faré 6 o 7 apartats. Voldria que ens poséssim mentalment a l'any 99-2000 un moment, entendre on érem llavors. Faré llavors el salt fins al 2010. Faré després el salt fins avui. Analitzaré llavors els resultats i per què ha estat possible tot això. I aleshores sí, intentaré desbrossar, no sé quin és el futur que ens espera, però com a mínim els principals perills i amenaces, però també oportunitats i idees, i acabar una mica amb un final de cap on crec que jo que podem anar com a sistema, també tenint en compte els reptes polítics que com a país tenim al capdavant. Per tant, voldria fer una foto una mica general i després, si hi ha temps o si no, després a la sortida, a la vostra disposició pel que faci falta. A veure, primera idea, posem-nos un moment l'any 99-2000, on estàvem llavors, ho recordareu perfectament. Havíem acabat el desplegament del mapa universitari públic territorial, que no vol dir que les universitats noves, entre totes les cometes del món, hi haguessin fet el seu desplegament, no vol dir això, han anat creixent molt més després, per sort, però sí que a finals de la dècada dels 90 el sistema havia tancat, jo crec, de manera molt equilibrada, el seu mapa universitari. Per tant, teníem Lleida, Girona, Rovira, Virgili, per allí començava a aparèixer també la Universitat de Vic, etc. Per tant, el mapa universitari en genèric ja havia fet el salt de passar només de les universitats inicials, etc., a cobrir tot el territori. Teníem, sense deixar parlar d'universitats, una legislació universitària estatal que bàsicament era la LRU del 86, que en el seu moment havia sigut en si mateix un pas endavant, però que no deixava de ser una cosa extremadament rígida i en molts sentits antiga. No teníem
una gran intensificació en recerca en la majoria de les nostres institucions i campus. Òbviament se'n feia molta i se'n feia de qualitat, però no hi havia grans puntes d'intensificació, hi havia un sistema relativament homogeni, relativament, quan fas aquestes frases de fa tants anys tendeixes a simplificar molt, però ja sabeu més o menys què vull dir. No teníem una aposta per grans instal·lacions científiques, evidentment hi havia alguna instal·lació, la Sala Blanca de tal, el no sé què, etc., però no hi havia grans instal·lacions científiques en aquell moment, algunes ja es començaven a apuntar. Tot el PDI universitari era funcionari, tot. No teníem experiència en contractació laboral de PDI universitari perquè de fet la llei no ho permetia. I sense voler ser del tot exhaustiu, perquè evidentment em deixaré moltes coses, la presència dels nostres grups de recerca en els programes marcs europeus començava a despuntar, però era encara en termes relatius al conjunt del continent extremadament més petita del que és actualment. Jo crec que en algun lloc després apareixeran unes columnes de diners captats d'Europa, per simplificar, en els diferents programes marc, i si ho mires en pes relatiu, fa 15 anys estàvem captant clarament menys diners dels que ens tocaria per població. Per tant, teníem un escenari, 20 anys després, per simplificar, la recuperació democràtica, en què havíem assentat les bases del sistema universitari, però algunes coses que avui ens sonen com a molt normals, llavors encara ni tan sols les teníem entre mans. Què va passar? Insisteixo, estic simplificant molt. Del 2000 al 2010, què va passar? Això algun exrector, de vegades en diu mig en broma, ho defineix com la dècada prodigiosa per a la recerca. Què van passar en aquests 10 anys? Va passar diverses coses. Les intento enumerar, ja veieu que estic fent una cosa així molt simplista. Les universitats van millorar el seu finançament fins a extrems de creixements en doble dígit anual sostinguts. Això, sense tanta expressió complicada, vol dir bàsicament que del 2002 al 2010 van doblar el finançament que reben de l'administració pública, de 500 a 1.000 milions d'euros. Aquí hi ha un parell de punts interessants. Hi ha un acord molt important el 2003 d'acord amb l'aprovació de la Llei Catalana d'Universitats, la Llei d'Universitats de Catalunya, que és l'acord de millora del finançament universitari, que preveia del 2003 al 2010 una millora del 30%, crec recordar, i finalment aquella millora va acabar sent del 100%, fruit de la política pressupostària, etc. Res més lluny de criticar-ho, només faltaria. Per tant, les universitats van poder gaudir d'un increment de finançament molt important. Aquesta és una de les raons que ha provocat també el salt en molts indicadors de recerca. Això va passar en una dècada en què, simplifico molt, insisteixo, el volum d'estudiants a temps complet de les nostres universitats no va patir grans canvis, algunes tendències lleument positives, però si mirem el número de crèdits matriculats, això no podem fer-ho perquè el de crèdits del 2010 i crèdits del 2000 no és el mateix, però perquè ens entenguem, si tu mires l'estudiant a temps complet el 2010 i l'estudiant a temps complet el 2000 en el sistema d'universitats públiques del país, la diferència és molt petita. I per tant va ser una dècada amb un gran increment pressupostari que no va estar correlat amb un increment d'estudiants. No jutjo, estrictament exposo. Va ser una dècada, a més, de canvis legislatius consecutius, la LOU el 2001-2002, la LUC el 2003, la LOM-LOU, si no recordo malament, el 2006. Tot això no va donar un sistema de governança extremadament autònom i flexible i com ens agradaria segurament, va millorar alguns aspectes, negar-ho no té cap tipus de sentit. Per exemple, va permetre que durant aquesta dècada les nostres institucions comencessin a contractar PDI no funcionari. I va començar a permetre que la demografia del professorat universitari sigui diferent. Després podem discutir si això és bo, si és dolent, si és important, si no ho és, però com a mínim és un fet. La demografia de sistema de contractació, de condicions, de processos en aquests 10 anys va patir un canvi. Estic simplement enumerant canvis, per entendre'ns. Ens va arribar a Bolonya, que això des d'un punt de vista universitari és òbviament molt important, amb el mal de cap que tots hem tingut durant anys i anys de canvis de plans d'estudis, d'acreditacions, de verificacions, de mil històries. Hi va haver, de manera continuada durant aquests anys, una aposta molt forta
per nous centres a l'entorn de les universitats i per grans instal·lacions científiques, sincrotró, supercomputador, etc. Apareix i crea com un programa que creix contínuament fins al 2010, i de fet ho ha continuat fent fins ara, de captació d'investigadors, més o menys la meitat dels quals estan en el món universitari, l'altra meitat estan en les institucions al voltant de les universitats, i tot això, a més, acompanyat, després ho veurem, d'un increment, com a indicador d'exemple, de la captació de fons als programes marcs europeus, que no ha parat de créixer any rere any durant tota la dècada, del 2000 al 2010. La participació dels nostres grups, els grups del sistema en programes europeus el 2010 respecte al 2000, és gairebé d'un ordre de magnitud superior. Per tant, és una dècada clarament expansiva, una expansió que es recolza en increments pressupostaris, també amb algunes legislacions que permeten fer coses una mica diferents i que al final dona, jo crec, uns resultats bastant interessants. Estic al 2010. Què ha passat del 2010 al 2015? Fixeu-vos, faig les tres grans fotos, 2000, 2010, 2015, per intentar posar el context per respondre la pregunta de què passa amb els nous reptes que venen. No? Del 2010 al 2015 hi ha una situació pressupostària inversa a la de la dècada anterior. Ens arriba tota la crisi de les finances públiques el 2011 i, per tant, el 2011 i 2012 sobretot són anys duríssims des d'un punt de vista pressupostari. No us he d'explicar res. Després podem discutir números decimals, això que ha implicat i que no ha implicat, però és igual. Hi ha un impacte pressupostari brutal, sobretot, insisteixo, 11 i 12. 13, 14 i 15 la situació ha sigut un pèl diferent. Hi ha una política nostra que implica molts esforços a molta gent, que és una nova política de preus i beques universitaris. Això aparentment no té res a veure en el curt termini sobre la recerca, que és el que estem parlant, però a la comunitat universitària això l'afecta molt i per tant s'ha de tenir en compte, perquè per tenir la foto has de tenir totes les peces del puzzle. Ens arriba un ministre d'Hisenda que es veu amb cor de manera absolutament exòtica d'escriure en una llei quants professors pot contractar a la universitat. M'aturo aquí un moment, no sé si jo ho he provat diverses vegades. Proveu d'explicar això als vostres col·legues de fora. La gent no s'ho creu. És a dir, que tu expliquis que en un moment especialment de restricció pressupostària o de dificultats de finances públiques com tota Europa ha viscut, es demani a les universitats uns certs esforços i sobretot es sigui molt estricte amb el control pressupostari, com institucions del sector públic que són i per tant que gestionen els nostres diners, per entendre'ns, això ho entén tothom. Ara, fer el salt mortal de que això empoderi un ministre per escriure en una llei quants professors tu universitat pots contractar és una cosa que al·lucina el món quan l'expliques. De fet, és que és molt al·lucinant, perquè és una ingerència molt forta en la política pròpia d'una institució com la universitat. Això, i ara estic fent el que no he dit que no faria, que era valorar les coses, però això en si mateix com ha fet, és un fet que ha tingut un impacte, ho coneixeu, brutal en els últims anys. Ara tot això s'està flexibilitzant molt, però és molt important, en aquests darrers 5 anys el que ha passat ha sigut una restricció tremenda de la contractació de personal, de totes les categories possibles, que en l'àmbit del PDI, a través del Serra Húnter, a partir de l'any passat s'ha començat mica en mica doncs, a millorar. En l'àmbit també més proper a recerca, s'han consolidat, cosa que no era òbvia el 2011, algunes grans apostes governamentals, i podeu jutjar si això és bo o és dolent, però en tot cas ha sigut un fet. Sincrotró, supercomputador, per tant grans instal·lacions i crees aquest tipus de programes s'han pogut consolidar. Hi havia un perill molt obvi que caiguessin per qüestions purament pressupostàries i d'altre tipus, que després una mica les comentaré. S'ha fet alguns passos endavant molt interessants en consorciació de serveis entre universitats i si parlem d'informació científica, CBUC, etc., és un exemple és un àmbit molt còmode per parlar d'això. S'han fet passos que fins ara no s'havien fet, també perquè la situació ha permès i ho ha acompanyat. Hi ha altres institucions no universitàries, però també dins de les institucions universitàries, i això té molt impacte en recerca. S'han promogut i de manera encara una mica tímida s'han fet alguns passos endavant en operacions institucionals d'increments de massa crítica.
des de fusions de centres de recerca i institucions similars, fins a operacions internes universitàries d'agregació de departaments, escoles, etc. Insisteixo que no estic jutjant cap d'aquestes coses individualment, estic intentant pintar quin és l'escenari. Bueno, tot això, i segur moltes coses que em deixo que han anat passant, i que jo crec que és molt important tenir-ho al cap per saber a partir d'aquí extrapolar què ens passarà en el futur, on ens posen exactament? És a dir, totes aquestes accions i altres que em deixo, on posen els números? No? Els números ens posen, abans d'ensenyar colors, que llavors només mirareu a la pantalla, els números ens posen en una situació que jo diria que si de vegades me demanen resumir-la allò en 20 segons, algun periodista o així, jo sempre intento dir els resultats del nostre sistema de recerca en conjunt, comptant totes les institucions com a país, i aquí poso les universitats per descomptat, que són el gran gruix, i poso els centres de recerca, les instal·lacions, per descomptat els centres del CSIC a Catalunya, és a dir, tot el país, aquests 25.000 doctors, doctores que sovint diem que fan la investigació al país acompanyada per tota la resta de gent que acompanya aquestes institucions, tot això ens dona uns resultats que són extremadament positius contra qualsevol comparació que puguem tenir i que s'ha arribat aquí essencialment gràcies a que els últims 4 o 5 anys totes les dificultats que he anat explicant s'hi ha fet front amb un compromís individual molt fort de la gran majoria de persones del sistema. Perquè bona part d'aquestes coses que he explicat han acabat impactant en el dia a dia de la majoria de persones que estan treballant en totes les diferents facetes més investigadores i més de gestió i més del que sigui que una institució acadèmica implica. Llavors, tot això ens ha portat alguns numerets que jo volia repassar abans de treure algunes conclusions i plantejar reptes i oportunitats però també perills de cara a futur. Si em comparo a nivell estatal, que és una cosa que a mi no m'agrada gaire de fer, més enllà de per raons polítiques, perquè crec que comença a no tenir molt de sentit, aquesta gràfica, els meus col·laboradors que sempre ho fan de manera estupenda, sempre m'ho posen això, com que saben que sóc del tònic, llavors hi he d'anar mirant contínuament a dalt i baix intentant no equivocar-me, no? Però com en què coincideix el color, etc. Però com que més o menys ja m'ho sé, l'important aquí és que la fila de dalt marca el percentatge de població que són respecte al conjunt de l'Estat i totes les altres files són diferents indicadors que se'ls podrien ocórrer per intentar comparar quin és el pes del nostre sistema científic. Quantes publicacions, quan captem del Plan Nacional, quan captem del Carlos III, quan captem de l'IRC, quan captem del programa Marc, és igual. I podríem discutir a més quins són més adequats, quins són menys adequats, però m'és igual. El que jo crec que estadísticament sí que és significatiu és que en totes les categories els números són superiors, fins i tot en algun cas molt superiors al que toca per població. Això no és una excessiva sorpresa, això és una cosa bastant òbvia. I a mi no m'agrada gaire perquè sóc conscient que m'estic comparant amb un conjunt que a més durant els últims anys ha patit molt també, no sé si més o no, però com a mínim segur que tant com nosaltres. Per tant, prefereixo comparacions com a mínim més amb l'entorn europeu. Aquí sempre ens balla si estem parlant de la Unió Europea, de l'Espai Europeu de Recerca, que no és el mateix exactament perquè ens hi falta Suïssa, Israel i Turquia i no sé què, però com sempre grans números, la que ens hem de fixar és la fila en aquest cas de baix, que és el nostre percentatge de població respecte a Unió Europea, i aneu pujant. Doncs des de quantes universitats tenim els rànquings, fins a quan captem del programa Marc, passant per quan publiquem, No vull entrar en cadascuna de les xifres. Per mi una mica la conclusió d'això és el conjunt del sistema ha resistit admirablement aquests anys complicadíssims fins al punt de que segueix mostrant xifres i indicadors que milloren en un entorn com a mínim europeu allò que seria esperable pel nostre pes de població. Per mi seria aquest una mica el titular. I no m'atreveixo a establir una correlació entre causes i efectes. D'acord? No m'atreveixo a dir que bona part d'això és gràcies a tot allò que he dit abans, a la 1, a la 4 i a la 6. No, perquè seria bastant ridícul, a més, no tinc manera de demostrar-ho, més. Per tant, seria purament una opinió. El que jo crec que sí que és purament objectiu és que això essencialment s'ha aconseguit pel compromís brutal de la comunitat acadèmica en el seu conjunt.
durant aquests anys s'ha patit moltíssim i moltes dificultats i aquí hi ha hagut un sistema que ha aguantat de manera admirable. I a més, mira, aquesta és la gràfica que us deia abans, això són els milions en valor absolut captat dels programes Marc, no? Si ens situem a finals dels 90, primers dels 2000, fixeu-vos on estem, l'últim programa Marc és espectacular. De fet, les xifres definitives que les tenim encara no tancades ens situen aquest numeret gairebé als 1.000 milions. És increïble. Per no fer trampes, fixeu-vos en aquest costat d'aquí, respecte a fa 20 anys hem multiplicat per 28 els números absoluts, quan l'augment dels fons a repartir s'ha multiplicat per 7. Per tant, hi ha aquest factor 4 de millora de productivitat, si és que podem parlar d'així. A més, a mi m'interessa molt comparar-nos amb l'entorn europeu, perquè d'acord que Eslovàquia, Hongria i Lituània doncs segurament encara estan en un altre estadi de desenvolupament científic en algunes coses, també vol dir que ens comparem amb alemanys, francesos, britànics, etc. Per tant, és un entorn, home, que si surt bé en la comparació té molt de valor. Amb saltogràfiques que alguns a més heu vist i que intenten donar aquesta idea de que en la majoria de magnituds que mirin tenim un cert lideratge territorial que ho hem de posar en valor com una cosa que hem aconseguit tots plegats. I a més m'interessa molt traslladar la idea de que això passa quan ho mires en les diferents capes que pots mirar-ho. Passa tant si ho mires a granel com si ho mires, no sé què seria el contrari de lo de granel, diguem-ne. És a dir, si mires rànquings universitaris, que allí és on hi va tota la universitat, i quan hi va tota la universitat hi va aquell departament que té una producció científica espectacular, però també aquell departament que per la tipologia de departament que és no té massa producció científica, i per tant hi anem tot com universitats. No ho tinc aquí, l'altre dia ho discutia amb el director general d'universitats, any a any els rànquings serveixen pel que serveixen, No els poso en un altar com una cosa sagrada que només ens hem de fixar en això. Però any a any les nostres universitats no deixen de millorar la seva posició en els rànquings internacionals. Any rere any. Per tant, si mires a les grans institucions, les xifres són interessants i millores. I si mires en aquelles institucions molt més petites, que com que són molt més petites estan molt més focalitzades i per tant els hem de demanar un resultat molt millor en una àrea molt concreta, també hi ha molt bons resultats. Però per mi m'agrada aquesta slide perquè intenta traslladar la idea de els resultats són bons en conjunt. No només si mires un àmbit d'una institució molt especialitzada en recerca, també si mires les grans institucions i de fet el sistema en conjunt. Aquesta gràfica segur que l'heu vist un munt de vegades, és la corba que indica el percentatge de publicacions que fa la nostra comunitat acadèmica respecte a la Unió Europea i respecte al món. No m'importa tant el número, això a vegades és una cosa que de vegades diuen, no, som el 0,1% de la població mundial i publiquem l'1% dels articles de les revistes. Sí, bueno, i la pobra gent de l'Àfrica, com voleu que publiqui en igualtat de condicions? No m'importa tant, per tant, la xifra que nosaltres mateixos utilitzem, m'importa sempre el pendent de les gràfiques, la tendència. I per tant, tothom corre molt en el món, però si tu percentualment millores vol dir que corres una mica més. Tot això, només per fer una mica la primera part, que és dir què ha anat passant en aquests tres moments per mi important de la nostra vida com a sistema acadèmic, a quins resultats ens ha portat, això sí que gràcies a l'esforç d'infinita gent, perfecte, i ara què? I ara què és el que ens espera en el futur? No? Intentem fer una mica de prospecció. A veure, tres o quatre idees. Primera, jo crec que tenim dos grans reptes en els propers anys. I em deixareu que no pensi en d'aquí a final d'any o l'any que ve, sinó que pensi en una dècada, gairebé per fer la cosa simètrica amb el que he fet fins ara. Val? Jo crec que els dos grans reptes en un futur de mig i llarg termini, i ho anuncio de manera molt genèrica, són 1. Consolidar això. Això no és encara prou sòlid. Hi ha masses institucions que encara estan basant part dels seus resultats en un voluntarisme extrem que a la gent no li podem demanar eternament. Això requereix encara ser consolidat, punt número 1. I punt número 2, hi ha un gran repte que l'hem d'afegir en aquest, i l'anunciaré molt malament però m'entendreu de seguida, que és el repte de que la ciència que desenvolupem tingui un impacte a la societat. I això té moltes derivades. La derivada més clàssica de la transferència, en genèric,
i la derivada més complicada de resoldre els reptes socials o d'influir en la resolució dels reptes socials des del coneixement científic. Aquests dos grans reptes, jo crec que tenen un munt d'amenaces i perills que intentaré anunciar. També crec que hi ha algunes oportunitats que també intentaré anunciar i que crec que poden vislumbrar cap on pot anar el nostre sistema, i tancarem una conclusió final i us ho deixo aquí. Primer, en quant a perills, amenaces, etc. Un que a mi m'agrada sempre anunciar, molt relacionat amb això últim que us deia, del repte de aplicar sobre la societat tot allò que la ciència desenvolupa. Hi ha un perill ocult que comença a treure el cap i és un cert, ara us exageraré, és un cert discurs que es comença a fer en alguns entorns polítics i que sobretot es fa en alguns entorns empresarials, que és, exagero, escolta, si durant uns anys no fem tants papers, anem a crear llocs de treball, que és el que importa. Aquest discurs, l'he simplificat molt, aquest discurs, que òbviament és erroni i no cal que us ho expliqui, no? Estem entre convençuts del tema, és un discurs que intenta posar en paral·lel la investigació científica, la feina acadèmica amb el fer una carretera, no? És a dir, escolta, si la carretera la deixem a mitges no passa res, la parem una estona i quan d'aquí 3 anys tinguem pressupost ja l'acabarem. Tots sabem que això no s'aplica al món acadèmic perquè si pares, pum, tot cau, però comença a aparèixer un cert discurs molt demagògic i que no ens és fàcil de lluitar-hi perquè malgrat d'arguments en tenim molt i els hem ensenyat, però els números són espectaculars, necessites una estona per explicar això, que és aquest discurs que ve d'alguns sectors empresarials, etc., que és dir, escolta, amb un 20% d'atur potser no es tracta que el país faci tanta ciència i tanta recerca. Val? Aquest és un perill que jo crec que el podem superar, que el superarem seguint fent com molta gent fa, molta pedagogia de per què la ciència és important, de l'activitat científica de les nostres institucions, etc., etc., etc. I que també ens ajudarà a superar-lo si aquesta part que he descrit com a repte de la transferència de coneixement impactant en la societat incrementa. És extremadament demagògic lluitar contra aquest discurs explicant que en fem molta transferència, perquè tots sabem que el simple fet de treballar per l'avenç del coneixement és una cosa que en si mateixa és important i és bona per la societat, però també hem d'aprendre a posar en valor aquelles coses que potser no són tan importants pel món estrictament acadèmic, però que en certs entorns més empresarials, més privats, etc., hi poden fer un major efecte. Us semblarà una tonteria, però deixeu-me fer una anècdota simple. Més o menys tothom coneix què és això dels doctorats industrials, gent que fa el doctorat en una empresa, bueno, ja ens ho sabem, d'acord. Avui en dia a Catalunya, a ull, jo diria que una de cada 20 persones que fan la tesi d'aquesta manera. Només una de cada 20, és normal, la gran majoria de gent fa la tesi doncs, al món acadèmic com tota la vida l'hem fet tots, no? Aquesta experiència tan petita i tan puntual i tan singular dels doctorats industrials té una gran virtut, que és que quan interactues amb una persona que ve del món privat l'entén al minut 1. I potser moltes altres coses més importants, de més volum i de més interès pel nostre sistema acadèmic, segurament moltes de les que aquests dies, de les que avui ja heu estat discutint, per certes persones que viuen fora del nostre sistema són impossibles d'entendre, són molt llunyanes, etc. Què estic intentant dir amb això? Que de tot el portfoli que tenim de coses que el nostre sistema fa bé, que n'hi ha moltes, siguem hàbils per posar en valor aquelles que aquest interlocutor que és molt crític pugui entendre ràpidament. Per tant, jo crec que hi ha un perill que l'anomenaria dient ull amb aquest discurs fals i demagògic contra el que hem de lluitar de potser no calen tants diners per fer ciència que ara el que cal és crear llocs de treball. Val? Un perill que poso sobre la taula. Un segon perill. Les administracions seguim estant absolutament, ara he de vigilar la paraula perquè algú la tuitejarà, llavors el meu conseller després em dirà que no puc dir això, però seguim tenint una situació que no és impossible, que requereix una nova consolidació fiscal. Per consolidació fiscal és el nom elegant que els economistes en diuen a una reducció de pressupost públic. Val? Jo no en tinc la menor idea d'això.
però no cal saber-ne molt per adonar-te que el nostre govern, la nostra administració, l'últim any es va gastar 4.000 milions més d'euros dels que va ingressar. Òbviament podem discutir llavors els que ingressa, que és el problema de veritat, no, el problema no és de despeses, d'ingrés. Però tenim una administració que es va gastar 4.000 milions més dels que va ingressar i si mireu els comptes de l'Estat són encara molt més terrorífics. Què vull dir amb això? Que ningú sap molt, amb molta certesa què li passarà a les finances públiques els propers anys. La lògica, un punt optimista, ens hauria de permetre dir que si l'economia millora, algun dia millorarà les finances públiques i que si políticament resolem el tema d'aquest coi de país nostre, encara millorarà més. Però és un perill que està allà i que hem de tenir molt en compte i que una bona manera de preveure o de lluitar-hi és no deixar d'explicar els bons resultats de les nostres institucions acadèmiques. Un altre perill que us poso sobre la taula, i aquest us admeto que és una cosa discutible i per tant que és una opinió no personal, també del govern que represento, però que és discutible, és que per mi és un perill o és una amenaça, no sé com em voleu dir, mantenir molts més anys l'actual sistema de governança de les universitats amb una derivada que per mi està tanallant molt certs possibles passos endavant que podrien fer algunes de les nostres universitats i és l'absoluta limitació de la seva autonomia que l'actual governança implica. Insisteixo que això és una cosa que segurament alguns em discutiríeu i amb alguns no ens posaríem d'acord. Però jo, la meva valoració és que avui la legislació universitària que tenim redueix en excés l'autonomia de les nostres institucions acadèmiques i que jo crec que mantenir-se molt més temps en aquesta situació és un perill que ens pot fer molt de mal. Altra cosa és que llavors discutim com s'hauria de fer, com no s'hauria de fer, després ho comento un moment, però jo crec que és un perill que jo posaria a la llista dels 5 o 6 perills i amenaces més grans que tenim. Un altre que us en posaria, no en posaré molts, que si no sortirem tristos d'aquí, un altre que us en posaria, i només me'n queden dos, i sisplau no repetiu la paraula que ara diré exacta, és l'absoluta bogeria en la que ha caigut el sector públic. Estem confonent la necessària transparència de la gestió dels recursos públics en considerar tothom que per defecte ho està fent malament. És un drama absolut el que ens està sotmetent el Ministeri amb les auditories dels projectes. És un drama absolut el que nosaltres mateixos dins de casa nostra i molts de vosaltres hem d'arribar a fer per poder tirar endavant una cosa. És una bogeria en la que s'ha sotmès el sector públic per un objectiu final que tots compartim, que és la millora de la transparència de la gestió dels recursos públics, minimitzar tant com sigui possible la possibilitat d'una mala gestió del recurs públic, etc. Tot això estem tots totalment d'acord, però la manera infinitament administrativista de zero flexibilitat amb què s'està afrontant el problema, i jo crec que és un perill gravíssim. Cada cop és molt més difícil fer moltes coses i això ens pot portar a deixar de fer coses que s'han de fer i a més a un cert, fins i tot jo diria a vegades parlo mig en broma d'un cert desànim administratiu, una certa consolidació d'aquesta sensació d'això no es pot, de no podrem, de no ho aconseguirem. És molt fumut, deixeu-me posar un exemple que a més em tiro una mica pedres a sobre, però així us soc molt sincer i amb l'equip l'hem compartit moltes vegades. Jo crec que una de les grans oportunitats que tenim sobre la taula, després en parlaré, són els fons estructurals europeus, són els nous programes de FEDER i de Fons Social Europeu. El programa de FEDER actual va del 2014 al 2020. Estem al maig del 2015 i el més calent és a l'Aigüera. I us ho reconec absolutament. Hem fet algunes coses, i hi ha algunes coses que estan convocades, d'altres sortiran molt aviat, i s'han fet avenços, no vull dir una cosa per una altra. Però estem al maig del 2015. Portem 16 o 17 mesos de programa operatiu i hem fet alguna coseta. Us accepto que una part de culpa pot ser nostra des d'un punt de vista de gestió política, però us asseguro que una part del problema és la bogeria administrativa en la que estem tots plegats introduïts. Jo crec que si no som capaços de bastir una certa muralla protectora al voltant del món acadèmic, d'aquests tsunamis que ens van arribant, d'administrativisme, control i rigidesa, la poca autonomia que tenen les nostres institucions acadèmiques encara es veurà molt més mermada.
I un últim perill que us poso sobre la taula, i això també és molt subjectiu i puc estar equivocat, però és la meva opinió, és que seguim tenint una manca de massa crítica en alguns àmbits científics molt preocupant. Tenim encara masses institucions massa petites per la que ens ve a sobre. I no parlo de problemes amb les nostres finances públiques, parlo de la competència internacional que tenim. Les xifres que l'altre dia vam treure del primer any de l'H2020, del 2014, a nivell de captació de recursos europeus, són molt bones. De fet, són millors de les dels anys anteriors, i el primer any d'un programa marc tots sabem que és un any una mica de traspàs, una mica estrany, que et pots veure fora si no ho has captat bé, ha anat molt bé, però quan mires a sota te n'adones que ha anat molt bé perquè la quantitat de projectes que el nostre sistema ha presentat és una absoluta barbaritat, i ho dic en el sentit molt positiu de reconeixement per la feina feta. La competència és tan brutal que jo crec que aviat ens faltarà fer una reflexió molt més seriosa sobre la manca de massa crítica a certes institucions. De tot això, com li poso la part positiva? És a dir, davant de tot això, com hi podem lluitar? És a dir, quins són els reptes? No? Dèiem alguna cosa així com reptes i escenaris. Amb tots aquests perills que tenim al voltant, però basats en aquests bons resultats, quines oportunitats o quines idees jo crec que ens poden permetre ser un punt optimistes? Primer, sortim d'uns números molt interessants. I això és molt important. És molt més complicat fer passos endavant quan surts d'uns numerets que més o menys estan a la mitjana, que no pas com ara que sortim d'uns números que tenen molt bona pinta. Per tant, posem-ho això com una oportunitat o com una fortalesa. Jo crec que hem d'aconseguir donar molta més autonomia a les nostres institucions els propers anys. Jo crec que hem d'aconseguir forçar algun tipus de canvi polític que ens permeti donar molta més autonomia a les nostres institucions acadèmiques. Després podem discutir si un canvi de governança universitària el faríem així o el faríem així, i amb alguns ens posaríem d'acord i amb uns altres no, però hauríem d'estar d'acord que la línia correcta, que el camí correcte mira cap a una major autonomia de les nostres institucions. Tenim una gran oportunitat, sobretot a Barcelona, però no només, en la tendència increïble que estem detectant de creixement dels graduate students que ens venen de fora, dels centenars i centenars d'estudiants internacionals que ens comencen a arribar a les nostres universitats, encara de manera tímida, però si miréssim dades veuríem creixements molt importants. I aquest és un element que a primera iteració potser no té molta relació amb la recerca exactament, però sí que en té, perquè estem parlant de futurs estudiants de doctorat, estem parlant d'internacionalitzar alguns àmbits on encara no estem prou internacionalitzats, estem parlant, i sóc extremadament transparent, d'una font d'ingressos per a les nostres institucions acadèmiques que altres països del món fa molts anys que tenen i que nosaltres no hem tingut gairebé mai. És una oportunitat que comencem a tenir per la combinació estupenda d'alguns factors, de la bona presència que les nostres universitats comencen a tenir en molts entorns internacionals, d'aquests numerets que estem explicant que ens comencen a posar a molts llocs, i de que tenim una ciutat i un país, no cal dir-ho, espectacular. Tot junt comença a implicar que quan any vas mirant els estudiants no comunitaris que venen a fer estudis de graduates, de màsters, de doctorats, etc., veus que la tendència comença a ser amb un creixement molt pronunciat. I jo crec que això és una gran oportunitat que no podem desaprofitar. I n'hi ha d'altres. Tot el tema dels fons estructurals fins al 2020 jo crec que és una altra gran oportunitat que tenim, i ho dic molt seriosament, i ho aconseguirem. I deixeu-me posar un parell d'idees més molt personals. I aquestes són coses, diguem-ne, no parlades internament. Per tant, són dues dèries meves en les que em puc equivocar i que per entendre'ns el meu jefe no diria que les hem parlat. Jo crec que hi ha dues altres coses que hem de ser capaços d'atacar. Una, que segurament ens cau molt lluny de la nostra feina del dia a dia, però crec que és important que la coneguem. Tenim un sistema de finançament de les universitats, de les nostres universitats, que no ens incentiva a fer bé la feina. Tampoc ens incentiva a fer-la malament, llavors seria la conya marinera, em perdó. Però que és bastant transparent a com fa la feina cadascú. És a dir, això sempre passa el mateix. Quan tu fas un sistema de finançament d'un sistema, d'institucions, del que sigui,
al començament doncs, va molt bé, però quan han passat 10 o 15 anys, doncs, entre els parxes que hi has posat, els peròs que hi has hagut de posar i que el sistema ha canviat, doncs, bueno, més o menys ens permet anar tirant, però no ens permet, gràcies a allò, orientar la gent en la direcció que ens interessa orientar-la. Avui el sistema de finançament de les universitats que tenim, jo vas mitja en broma dir que té un punt de caixa negra, no en el sentit de l'aviació, sinó en el sentit d'un model dinàmic. No? És a dir, que tu veus que hi entres, mires què en surt, però no ets massa capaç d'establir quina correlació hi ha entre una cosa i l'altra. I això és terrible, perquè el que el gestor universitari vol saber és, depenent de quines accions prengui, quins resultats obtindrà, ni que sigui d'aquí 3 o 4 anys. Jo crec que aquí tenim una gran oportunitat de canvi per millorar encara molt més algunes coses. I deixeu-me fer un altre comentari que una mica ja ho he fet com a perill, però que ara ho faig com a oportunitat. Hem de fer un altre salt en l'agregació de massa crítica i de volum. Per simplificar governances, per simplificar preses de decisions, per tenir el volum suficient per competir a fora, etc. Ja veieu que és una cosa que a mi la tinc molt al cap i la trec sovint. Jo crec que en aquells llocs on s'han fet experiències d'aquestes, algunes a nivell universitari molt recent, que encara s'estan mig implementant, jo crec que de seguida en veurem el resultat i crec que és una tendència que sense por ens hi hem d'afegir. Jo hi estava al patronat d'un centre de recerca aprovant la fusió amb altres dos centres més, de tres en fem un, amb els tres directors actuals asseguts, que després d'un procés no gens fàcil, han arribat sincer i còmplicament a la conclusió que els anirà molt, molt millor junts que separats. I quan tu ets director d'una cosa i t'afegeixes amb una altra, saps que la probabilitat de que deixis de ser director d'una cosa és molt alta, eh? I és així de simple, i tots tenim aquest el primer pensament al cap, és obvi. Però tenim ja algunes experiències en àmbits de gestió, en àmbits de recerca, etc, que una certa agregació, doncs hem de tornar bojos, eh? Però que una certa agregació és un valor afegit a mig termini. Jo crec que aquesta és una oportunitat que tenim per davant. Tanco ja. Com a reflexió final, no podem oblidar tampoc el procés en què com a país estem. Que vagi com vagi, perquè jo sóc dels que crec que no acabaran empat, jo crec que és un procés polític que o guanyes o perds, no pots empatar, i perdoneu que parli en termes tan esportius i potser en punts ridículs, tindrà efectes sobre el nostre sistema. Jo crec que seran efectes positius, però tot això és evidentment superdiscutible, perquè jo de fer prediccions no en sé gaire. Però hi ha un element en què sí que té un efecte molt important. Abans us comentava dels dos grans reptes, que per mi un és consolidar el que hem obtingut i l'altre és poder impactar molt més a la societat. Aquí hi ha sobretot temes de transferència i per mi és un element en què es veu molt clarament que és impossible fer un salt endavant fort en temes de transferència de coneixement sense un canvi del nostre entorn polític i fiscal. Jo tinc un slide per aquí, crec, i amb això acabaré, us la deixaré, perquè hi ha coses que realment jo crec que són interessants, que de vegades intentem fer una mica de llista de dir el fet de no ser un estat no pot ser una excusa per no fer coses, perquè de coses en pots fer. Si parlem de transferència, doncs mira, començant pels doctorats industrials, seguim per reformes legislatives de deduccions per gent que inverteix en empreses sorgides de la universitat i continuant per tot això que estem traient ara de llavors, productes i companyia, clar que fem coses. Però fem coses a un nivell que jo no us puc enganyar dient que són nivells rellevants i que poden canviar el sistema. Perquè en temes de transferència, les iniciatives que poden canviar el sistema són iniciatives molt relacionades amb la regulació fiscal i amb la regulació econòmica d'un país. I aquí poso, deixem-ho simplificar i torno al projecte de país i tant com això. Poso una anècdota que a vegades l'he explicat més d'un cop i per tant potser algú me l'ha sentit i em disculpo per repetir-la. Fa un any i alguna cosa, estàvem a Haifa. Situeu-vos Haifa, nord d'Israel, allà hi ha el Technion, una de les grans universitats tecnològiques, hi ha IBM, que allí té un centre de recerca i desenvolupament espectacular, que si algú hi ha estat sabrà que està dalt d'una muntanyeta, tu estàs allà dalt, és un edifici, us ho podeu imaginar, increïble, mires cap a Haifa, veus a baix la platja de Haifa, etc., i mires cap allà i veus el Líban. Val? Per tant, és un entorn allò geopolític extremadament divers, depèn d'on miris, i per tant molt complicat. I parlava amb un directiu d'IBM allà, no? I li deia, escolta, la meva pregunta real era què hem de fer per atreure-vos a vosaltres a casa nostra,
però aquesta pregunta no li pots fer, li has de fer una pregunta una mica més així, que és com és que esteu aquí, no? Llavors ell va començar a fer-me un discurs molt emocionat sobre lo bones que són les universitats d'Israel. A lo que jo també li vaig contestar, rànquings a la mà, escolta, perdona, mira, aquesta universitat a casa meva, aquesta universitat a casa meva, ah, no, no, clar, ostres, sí, molt bé, molt bé. Bueno, però és que aquí a Haifa fan uns enginyers i unes enginyeres de primer nivell. Dic, escolta, no et puc ensenyar rànquings, però podem compartir experiències a les nostres, era IBM, per tant, el tema anava d'enginyeria, a les nostres universitats, enginyers i enginyeres, en quantitat i en qualitat de primer nivell. Jo estic fart d'anar-me'n pel món, trobar industrials, telecos, informàtics i similars fent màsters a universitats arreu del món. Escolta, els números de la promoció, eh? No, no, clar, clar, tens raó, sí, sí. Ostres, però és que aquí a Haifa hi ha una platja i fa un clima espectacular. Dic, no, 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 dic, això ja no. Dic, aquí ja no t'ho accepto, dic, aquí ha d'haver-hi un truco que no m'estàs explicant. No? I al final, menjant, ell m'acaba dient, val, d'acord, el govern israelià ens bonifica el 50% de l'impost de societats els 10 primers anys quan instal·lem un centre de remés en el seu territori. Vale. És a dir, a més em sembla que l'exemple és interessant per allò de les condicions necessàries i suficients. Tot això no funciona si no hi tens la base, i la base la tenim. Si no tens un bon sistema acadèmic, no lluites amb certes lògiques mundials de transferència de coneixement, de creació d'empreses, de creació de llocs de treball, etc. Però això ho tenim. I la sensació que cada vegada tenim més és que els passos que això que és necessari ens ho poden convertir en suficient són passos que políticament se'ns escapen. És tenir un estat, jo a vegades en dic, agressivament sensible a la innovació acadèmica. És un estat que sigui capaç de fer aquest tipus de polítiques fiscals, regulatòries, etc. I aquí hi ha dues derivades i no vull fer trampa, eh? Perquè com a independentista em seria molt fàcil fer trampa, però no la vull fer. Tenir un estat i per tant tenir-ne una capital implica immediatament tenir la seu d'una sèrie d'ens reguladors i per tant de grans empreses multinacionals, que això en si mateix t'aporta unes oportunitats. Però també és veritat que per deduir el 50% de l'impost de societats no cal que tinguem el nostre estat. N'hi hauria prou en ser membres d'un estat que fos sensible a això. I el que dic és que experimentalment hem demostrat durant 30 o 40 anys que això no ha passat. I allò que diuen, no?, que si vols obtenir resultats diferents potser fes coses diferents. Més enllà d'això, què vull una mica intentar transmetre? Que el procés polític al qual ens enfrontem pot ser una oportunitat per un dels dos grans reptes, sobretot, que és impactar la societat amb la recerca i amb la generació de coneixement que les nostres institucions acadèmiques fan. Crec que no només per això, eh? I si el procés polític avança bé, pot tenir moltes altres derivades, derivades que, per cert, per encàrrec del comissionat del govern, del Carles Vivé i Pissunyer, estem estudiant. Amb alguns he discutit molt, amb xerrades diverses, sobretot abans del 9N, i què passarà amb això, amb això, i amb això, i amb això, i amb això. Bé, tot això evidentment s'està estudiant, però més enllà d'això, pensant a 10 anys vista, jo crec que és una font d'oportunitats. Escolta, no em voldria allargar més perquè ja m'he allargat molt i pobres, porteu un dia i mig aquí escoltant a gent i xerrant i tot plegat. Jo només diria, si la pregunta és com està la recerca catalana davant dels nous reptes i escenaris, jo diria els resultats són bons en global, no és cert que només hi hagi algunes institucions que no siguin, no, són bons en global i per tant la gran majoria d'institucions estan ben posicionades. Això és gràcies allò que he explicat 2000, 2010, 2015 i sobretot que en tot aquest període, sobretot l'últim, tothom ha aguantat molt bé i s'ha fet un esforç a nivell individual espectacular que ens permet estar en una bona posició de sortida. Ara tenim nous reptes que alguns els he pintat com a perills que no són obvis de com enfrontar-nos-hi, però jo crec que també tenim oportunitats, no només polítiques, que crec que poden ser molt bones, sinó també purament acadèmiques. I home, deixeu-me ser molt simple, no? Si amb la situació de dificultat de finança pública, d'incapacitat legislativa i política, etc., tenim aquestes barres amb aquestes gràfiques, deixeu-me ser optimista amb el que el nostre sistema acadèmic pot obtenir de cara al futur. I jo em quedo aquí. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, doctor Martorell. Em sembla que podríem passar a les conclusions. Si en Llorenç ens pot fer una mica el resum de les conclusions i de la jornada.
Molt bé, molt breument, abans de que tots marxeu, perquè estem, ha sigut intens. Breument m'agradaria centrar les conclusions en dos grans eixos al voltant dels quals crec que han girat els continguts d'aquestes jornades. El primer eix serien mètriques per avaluar la recerca i el segon serien sistemes d'informació per donar suport a la recerca. A l'eix primer, mètriques per avaluar la recerca. El president de l'IEC, el Joan Domènec Ros, va llegir ahir el catàleg de bones pràctiques del manifest de Leiden sobre indicadors de recerca, que aprofito per comentar que l'IEC ha traduït al català i aviat penjarem a la pàgina web. En resum, segons el manifest, l'avaluació quantitativa, les mètriques, els indicadors no poden substituir, sinó sempre complementar l'avaluació qualitativa realitzada per experts. El doctor Ross també ens va citar un text d'Arthur Kaplan que alerta sobre el perill de la publicació en revistes depredadores amb mecanismes clarament insuficients de revisió científica. En la mateixa línia, i em fa molta il·lusió que hagi vingut, el doctor Isidro Aguillo va fer una crida a evitar que la ciència, que és la finalitat, sigui segrestada per la publicació científica, que és el mitjà. En l'avaluació quantitativa derivada de la producció científica, cal intentar sempre arribar al mínim nivell d'agregació als investigadors individuals i usar indicadors complexos per allunyar-se del que ell va anomenar la mala bibliometria, la bibliometria dolenta. I ahir a la tarda el doctor Pérez Salinas va demostrar des d'una perspectiva bibliomètrica amb una metodologia sòlida, oberta i transparent el lideratge científic de les universitats catalanes a l'estat espanyol exceptuat en els darrers 10-15 anys. Resumint aquest eix i empalmant-ho, relacionant-ho amb el que deia el director general de recerca, per consolidar el que tenim, requerim, és necessari avaluar i l'avaluació quantitativa a partir d'indicadors no pot substituir mai el que és l'avaluació quantitativa. Respecte al segon eix, el de sistemes d'informació per donar suport a la recerca, ens calen sistemes d'informació de qualitat perquè són absolutament necessaris per prendre decisions en qualsevol àmbit del sistema d'R+D, ja siguin universitats, com el portal de recerca de Catalunya que hem vist avui, els centres de recerca, la taula anterior, les institucions de mida petita o mitjana, com la taula rodona que vam tenir ahir a la tarda, o els agents implicats en la transferència de tecnologia que vam tenir ahir al matí, centres i unitats de valorització, de recerca, experts en propietat industrial, entitats de capital risc, empreses. Aquests sistemes poden adoptar múltiples formes. Poden ser CRIS, sistemes de gestió corrent de la recerca, dipòsits digitals institucionals, portals de recerca, bases de dades bibliogràfiques d'articles i no oblidem també de patents, agregadors, sistemes d'oferta i demanda tecnològica, observatoris, blocs de comunicació científica i tant. Per tant, crec que en aquest camp tots nosaltres hi podem jugar un paper destacat, impulsant sistemes d'informació fiables, sòlids, interconnectats i amb informació rellevant. I també, això ens va picar la cresta ahir, amb interfícies, amb pantalles de consulta amigables. Els sistemes d'informació constitueixen una baula imprescindible en el cicle de generació de coneixement i de desenvolupament tecnològic per impulsar, i això torno a relacionar amb el que ha dit el director general de recerca, per impulsar la transferència del coneixement a la societat. Ara per ara, crec personalment que és la gran necessitat bàsica del sistema d'R+D+I. I si ara permeteu-me, ja acabo, quan diuen al meu poble, a Ciutadella, quan ja no hi ha cavalls al carrer, a les festes de Sant Joan, fins l'any que ve, si Déu vol. Moltes gràcies. Ja entendreu perquè, malgrat el que diu el paper, he passat la paraula a en Llorenç. Ell ha assumit perfectament de fer aquestes conclusions. Jo, simplement, com a secretari científic de l'Institut d'Estudis Catalans, és mostrar el goig de veure aquesta sala plena i veure-us a tots aquí. Doncs és un paper que crec que l'Institut d'Estudis Catalans té com a missió. Nosaltres entenem clarament i la gent entén que l'Institut d'Estudis Catalans és la nostra acadèmia de la llengua,
de tots els territoris de parla catalana, això ho diu un reial decret, i per això, quan parla de tots els territoris de parla catalana i el reial decret, doncs per això hi ha tantes ganes de que es digui valencià o que es digui balear, perquè el reial decret diu que som l'acadèmia dels territoris de parla catalana. Doncs què hi fem també com a científics? I aquí és on realment a vegades el paper de l'Institut no s'entén gaire, però evidentment tots els temes de catalanística ens toquen, però el de promoció i divulgació de la ciència que es fa a Catalunya potser és un dels papers importants que ens toca fer, per llei també, i que en un dels apartats crec que és el que estem reeixint millor, és a través del paper que fa l'Observatori de la Recerca, és evident. Estem fent, jugant un paper amb informació, els butlletins que ens envia regularment el Llorenç, doncs veiem que tota la informació, la base de dades, no sols hi ha els butlletins, vull dir, les institucions, els centres de recerca, la mateixa Direcció General de Recerca, fan servir aquestes dades. Crec que és una base de dades important i que és un portal holístic, vull dir, que intenta englobar tot. Abans hem parlat del portal de la investigació de Catalunya. Bé, i veure com podíem fer que s'apliqués de les universitats també als centres de recerca. Aquí la base de dades és més general, és total, i crec que això és un paper important que juga. En aquests moments, fa poc, fa 15 dies, vam penjar 25 anys de recerca a Catalunya. Hem posat en obert tots els reports de la recerca que es fan des de l'Institut cada 6 anys i que els posem a l'abast de tothom que vulgui consultar les dades dels reports de la recerca. I, evidentment, com deia en Llorenç, doncs, pengem el manifest de l'Eiden perquè pensem, traduït al català, doncs, que és un document que val la pena tenir en compte. Res més. Felicitar el personal de l'Observatori i el personal de suport de la recerca perquè crec que han fet una feina que vosaltres ja us jutjareu, però de part meva crec que molt ben feta, i moltes gràcies a vosaltres per assistir-hi i, com deia Llorenç, fins a les 5ena jornades. Gràcies.